Josep. Com estem? Ja hi tornem a ser. Ja hi tornem a ser. Davant es cometa Girovió. Sí, tu saps que li fas fer molt de miracles, ara. Sí. No havia volat tant mai. No. Des que vas fer el llibre teu, saps que s'ha popularitzat. Bé, el meu llibre i el teu, que és el que va ser el material que em va fer possible poder contar la història, no? I això és una rèplica, però aquest motor és el motor original. El motor és el seu, és el darrer que va dur. Val. És el darrer que va dur perquè abans havia començat a fer feina amb un motor de moto, de dos pistons. Pensa. I ara tindria el seu valor com a antiguitat, perquè era Harley Davidson. Sí. Un sol depòsit i tot, o sigui que tindria el seu mèrit. I encara el va dur massa poc potent, però devia trobar que ja sobrava per de dobbers. Per traginar, i per... De dobbers. De despesa, clar. De despesa, i grossa. A quals te n'hi havia que el criticaven i que se'n fotien d'ell, no? Que li... sí. Perquè gastaves dobbers amb això. Sí, i sa mare, i sa germana, que estaven preocupats. Però si hagués pogut durar endavant, hagués tingut l'ajuda que tocava i hagués pogut fer les millores que s'havien de fer al seu moment, ell s'hi va posar amb aquesta idea 25 anys abans que els americans fessin el seu. Fessin el definitiu. Va ser visionari en aquest sentit. 25 anys. Sí. I de res, de per si anem a fer una volta pel poble, realment si trobem qualque rastre d'en Pere. Bé, i de podem resseguir les petjades seves. Vinga. Que solien ser sempre les mateixes. Sempre solien anar per allà mateix. Solien ser les mateixes. Vinga. Mira, que anem a Antoni Salvà. La posada de la Llepassa. La posada de la Llepassa, exactament. La Maria Antònia Salvà va donar nom a l'Institut de Batxillerat. Sí. I en Pere és de formació professional. Però, bé, jo a la novel·la els faig viure una aventura de llarga, però me pens que no se devien tractar mai, no se devien conèixer, a pesar de que varen ser coetanis, més o manca. Aquest és el carrer de Sant Pere, però el coneixem més que com el carrer dels Gats. El carrer dels Gats. Eh. Que en Pere el freqüentava a diari per anar de plaça, d'Escolón, a l'altre cafè que hi havia voltant a mà dreta, que se deia a Novedades, que també és estany, i per comprar el tabac, perquè fumava. I en Pere per aquí, és qui trobava pel carrer que coneixia, tot d'una els escometia i xerrava una estoneta. Era molt conversador, ell. Era conversador, sí. Te'n recordes del canó aquest? És cantó de la bombarda, exacte. Això és un cas curiós, perquè sí. Aquesta bombarda estava aquí posada d'escopidora, no és vera? Sí, aquí perquè envoltant un carro, sí, això, no pegassin les marees tot d'una. Sí, hi ha damunt, ja fa anys, jo sempre tota la vida l'hi he vist, l'estrofa aquesta de Maria Antònia Salvà. Hi havia una estrofa de Maria Antònia Salvà, sí, no? Sí, està al carrer de Sant Miquel. Aquí molt bé, l'altra banda. Sí. Fonda, que si mal no recordo era Xalduba. No ho he vist. Que també no. Funcionava com a bar i era famós per les seves tapes i tot això. No és que en Pere s'hi aturés per tapes, també era com un bar com a Escolón i la gent hi venia. I ell sobretot venia a passar els diaris, la premsa, entre aquí. Aquí on és ara Dolç i Salat. I Escolón, que també anava, era el seu món. Ah, era el seu món. Sí.
i després hem acabat aquest circuit. Se'n tornava cap, a Songall. Cap a Songall m'anem. Això era el seu itinerari habitual. Això era el seu itinerari cada dia, metòdic i cronometrat. Està molt bé. I cronometrat, sí. I de podem anar a Escolón a fer un cafetó. Seurem a l'Escolón. Sí. Que deu ser el bar, deu ser el cafè més antic que li queda a Llucmajor i és més emblemàtic. No penses que és jo crec que sí. I doncs ja sempre me contaven que en Pere aquí s'hi veia en els més il·lustrats del poble. Ah, ho crec, feien tertúlia. Ja fossin potecaris, ja fossin... arquitectes o qualsevol llicenciat que n'hi havia pocs a Llucmajor. I, per tant, tenien discussions sèries. Sí, sí, tenia discussions sèries. Tenia el seu entorn aquí, diguéssim. Perfectament. Bé. Estava... baixava per això, perquè són gaire, només era feinatjada de la clar, seu. Clar, clar. Sí, sí, feina... I de la pagesia, poca. Mm-hmm. De fora vila, poca. Això, sa mare sempre em va... Sa mare i sa germana... Em tenien un dalt. Em van endodar sempre d'això, perquè... no t'ho idea, en Pere, d'això. De fer de pagès, no? No t'ho idea.